Molt bona tarda, amics i amigues. Una vegada més, estem a punt de trobada. I amb un acte molt especial, al meu costat, tenim a la meva esquerra el senyor Josep Maria Espà. Hola, bon dia. Hola, bona tarda. Bona tarda. I a la meva dreta, Antoni Jiménez. Bona tarda. Bona tarda. Tots dos venen per parlar una mica de la preparació de lo que és Caminem per l'Alzheimer, que cada any es fa i aquesta vegada estarà present el 29 de setembre, aquesta caminada, però prèviament a la caminada es fan diferents actes i d'això es venen a parlar. Comencem pel senyor Josep Maria Espà, que me'n parlarà una mica d'aquesta història que esteu treballant tot l'any. Això mateix. Doncs, bueno, mira, el dia 16 de març va haver-hi el primer acte a través de l'Hermandat de l'Avinguda del Perú, del Cristo Cautivo, que cada any fan un festival de la banda musical en benefici d'alguna organització, com pot ser el càncer, com pot ser una ONG, etc. I aquest any van decidir que ho farien en benefici de la FAM, de l'Associació de Familiars de Malalts d'Alzheimer. Ja es va procedir a aquest festival, va anar molt bé, van omplir la sala del Viada i tot el recaudat ha anat destinat a l'Associació de Familiars d'Alzheimer. El segon acte que fem de cara a aquest any serà aquest proper dissabte, dia 1 de juny, que és un triangular de futbol on intervenen els veterans de la Unió Esportiva Cirera, del Real Club Esportiu Espanyol i una selecció de Mataró dels anys 90 al 92. Tot el recaudat també en aquest partit anirà destinat també a l'Associació de Familiars de Malalts d'Alzheimer. Hem posat una entrada a un preu de 3 euros, simbòlic. Que és una entrada simbòlica, la causa s'ho mereix i també hi haurà un sorteig en el partit d'un pernil amb una aportació que ja explicarem en aquell moment. El torneig comença a les 11 del matí i seran tres partits. Molt bé. Ara li donem pas al senyor Toni Jiménez, que m'explicarà la seva participació i què és el que continua. Bueno, mira, és un torneig que es fa, com ha dit en Josep Maria, per treure diners per la causa. Llavors, aquest any, perdó, l'any passat ja es va fer amb un partit que vam fer amb el Barcelona i la Unió Deportiva Cerdanyola, els veterans. Va anar molt bé, és una cosa que implica tant els clubs que venen a jugar com a la gent que vol veure, doncs, personatges ja històrics. Personatges que han donat el sí de la seva carrera i que s'ha vist. I, bueno, aquest any tenim una varietat. En vez de fer un partit, fem un triangular, que són un triangular de 40 minuts cada part, i els equips, doncs, bueno, ja ens ho ha dit el Josep Maria, el Cirera, l'Espanyol, i és una selecció de nois que, bueno, això, com veus, això fa més de 28 anys, bueno, aquests nanos van jugar. Dic nanos perquè ara ja són pares, amb criatures i tot. Ja, no? Són adults tots. Ja són adults. Bueno, llavors, és un acte, jo crec que és molt maco, perquè molts d'ells, d'aquesta gent que intentem organitzar i fer la trobada, pues, bueno, són gent que estan... un visquent a Lloret, l'altre viu a la Roca, en fi. Però es reuneixen per la causa. I llavors ha sigut allò de dir, anem a trucar-los, anem a veure què diuen. Bueno, pues, la sensació de lo que diuen és algo extraordinari. Hi ha gent que, bueno, que deixarà inclús de treballar el dissabte. S'ha fet pues, el seu company s'ha fet una combinació per poder venir a jugar o estar present, perquè hi ha molts que és digne d'això, perquè hi ha un nano que, per desgràcia, va tenir problemes dels genolls, està operat i tot, i no pot jugar. I treballa a Barcelona, que ja és dir. I vindrà expressament, deixant de treballar. Expressament,
a estar, si no pot jugar, com mínim estar amb el grup dels seus companys. Una trobada que jo crec que és molt bonica, una trobada que, bueno, pues, s'han deixat de veure, ara es tornen a trobar, i això amb totes les garanties de que venen amb la il·lusió de poder fer el millor possible, passar-se el millor possible i contribuir a la causa que nosaltres... Clar, sobretot contribuir a la causa, passar-s'ho bé, fer-lo passar bé a la gent, que es vagi a veure, que serà molt interessant, i sobretot és el motiu, perquè s'hi va, el que importa, no? La contribució. La contribució és el més important, perquè fent aquestes petites col·laboracions en diferents actes al llarg de tot l'any és com podeu fer una bona recaudació per ajudar aquests malalts i aquestes famílies que, per desgràcia, tenen que continuar lluitant sempre amb aquests malalts. Això mateix, sí, perquè són difícils i sobretot emocionalment t'afecta molt. Perquè, clar, el que està malalt realment hi ha moments que sí, és conscient, però molts no ho és, però el familiar és conscient de que el pare no el reconeix o la mare no sap qui és. És molt dur. És molt dur. Jo t'ho puc dir per experiència que és molt dur. És duríssim saber que tens una mare que a vegades no saps ni qui ets. No, clar. I que l'estàs dient coses i que, bueno, te mira com dient, bueno, tu... Qui ets? Qui ets? Bueno, però jo crec que reconeix la veu, o sigui, la sensació, l'emoció. Sí, el que passa és que no et pots respondre, no? Llavors tu te sents molt trista perquè ella no et contesta el que tu voldries, sentir-la, que et reconeix com fill o el que sigui, no? Sí, sí, no, no. I jo crec que quasi tots els que col·laboren amb la causa tenen alguna implicació personal. Hi ha molta gent que té una implicació personal, però també hi ha una, que no. un tant per cent molt elevat de gent que, sentint l'amistat de qualsevol de nosaltres, s'implica molt. Mira, jo et daré un petit detall. Des de fa 12 anys hi ha un parell de persones que venen un dia a l'any a les 6 de matí des de Girona per contribuir a organitzar tota la història. Organitzar, sí, treballar i sí. fins a les 3 de la tarda i llavors se'n van una altra vegada cap a casa seva. Però és una miqueta de dir, ostres, la gent sí que té. Sí, la gent sí que s'hi volca. Sí que s'hi volca. I es posa i s'implica. Sí, sí, sí. Això és el que ens fa a nosaltres una mica pues, dir això, tenim de... Tirar-lo endavant. Endavant. Cada any, cada any. El que sigui, perquè això no pot morir. Això. Clar, no. Ho hem d'aconseguir que cada any hi hagi més gent implicada, més gent que vegi una mica el problema que tenim, perquè, per desgràcia, les institucions, jo diria... No aporten tot el que es necessita, és impossible. No aporten. I cada vegada retallen més, no? I cada vegada... Això mateix, cada vegada costa més. És pitjor, costa més, no? I realment, els familiars de l'Alzheimer, els familiars, ho passen molt malament. Clar. Molt. Clar. I tenim de treballar, tenim d'anar... Bueno, pues, a tenir cuidar els nens, portar-los al col·legi i tenir una persona així a casa, que no es pot tenir perquè no es pot... No es pot, clar. No es pot deixar. Pues clar. Necessites molta col·laboració. No, a més tot va relacionat a que la vida s'allarga, dura més. Clar. I com més dura, òbviament, més complicacions hi ha pel camí, més casos hi ha, i òbviament jo entenc que les institucions sí que s'hi aboquen, però clar, hi ha un sostre. Ja. I si a més ho ajuntem amb la crisi que hem passat, clar, doncs això mateix, i això és molt complicat. És molt complexa, perquè als anys 40 les famílies estaven primer en llocs molt grans, molt amplis, els avis vivien amb els fills i tenien sempre, estaven molt cuidats. Però avui la situació t'obliga a sortir, a treballar, a viure en pisos petits, potser no adaptats per tot el que es necessita segons el malalt que et toqui, correcte, perquè hi ha diferents malalties, i clar, sobretot perquè arriba un moment que aquests malalts es desorienten molt, no saben on estan, no saben què està passant, no poden trobar la porta de la seva habitació, els has d'acompanyar a tot arreu. Això mateix. I has d'estar allà, no? I llavors això és realment una persona 24 hores. Sí, sí. I clar, no es disposa de tot això i s'han de buscar recursos doncs per a veure com podem fer la feina, no? Sí, sí, sí. Bueno, això és això. I acabarem, doncs, el tercer acte que serà aquest any serà l'acte de la caminada. Ja. Allà podem anunciar. Sí, que serà el dia 29 de setembre, com cada any sortirà del Parc Central, i bueno, estem ja
abocats completament, estem a 3 mesos vista, 3-4 mesos, i realment el dia passa i no t'enteres que ja toca. Ja toca, ja toca. Jo estic convençuda, estem convençuts que serà tot un èxit, com cada any, i cada vegada em sembla que s'apunta més gent. I venen allà, es compren la samarreta, o fan la caminata, sí, o col·laboren de qualsevol manera. I bueno, vosaltres ja sabeu que aquí és casa vostra, que la ràdio La Veu estarà allà, al costat, fent la caminada. Bueno, els que puguin, jo no puc fer la caminada, però estaré allà. I des de luego ens interessa continuar col·laborant, encara que sigui amb aquests petits formats, i poder donar-lo la veu perquè vosaltres expliqueu a tothom el que és i el que feu i el que continueu fent. Ah, això mateix. Bueno, moltes gràcies. A vosaltres per ser-hi i per donar-lo en temps a la gent a conèixer perquè apunti. Sí. Que s'apunti molta gent. Vaig pensant en el dia 29. En el dia 29, però i per aquest partit, la gent on compra les entrades, allà mateix... Sí, això, hi ha una fila cero, sí, que hi ha un número aquí de... Sí, ha de compte, vale. Però us ho podeu dir en veu alta, perquè ens quedarà gravat, o els ho posarem després... Sí, sí. Us ho posarem. És una compte de, vale, de CaixaBank. És de CaixaBank, i la fila zero. Continua vostè. Sí, sí, és la fila zero, és l'IBAN del compte, és el, si voleu prendre nota, sí, és el ES11, espai 2100, sí, espai 0379, espai 9902, espai 0033, i espai 2794. Molt bé, aquí es fa l'aportació dels 3 euros, sí, i és simbòlic, perquè no pugui assistir, però almenys pot col·laborar, encara que sigui a distància. Correcte, això mateix. Això és important. Molt important. Pues bueno, pues gràcies, aquesta és la notícia que us portem aquesta tarda, perquè us ho passarem, perquè us recordeu, i ho teniu present, i us esperem a tots els que us escolteu, els que us esteu veient, allà, sobretot per aquest partit, que és la primera sortida, i després pel que continua, que és la caminada. Molt bé, us esperem el dissabte dia 1 en el Camp del Centenari, el Camp del Mataró, a les 11 del matí. Molt bé, doncs moltes gràcies. Gràcies. Fins aviat, us trobem tots. Molt bé.